Pilar de 8 amb folre i manilles dels Castellers de Vilafranca. El van descarregar al Pla de la Seu i a Vilanova. Puja el Quim, amb canvis. Vinga, very bo! Espera't. Bé. Vinga, va, arrenquem. Vinga, arranca la Balló, eh? Aquesta cinquena ronda comença amb el Pilar de 8 amb folre i manilles per tancar l'actuació als Castellers de Vilafranca. Recordeu, 3 de 10 amb folre i manilles descarregat, primera ronda, 4 de 9 amb folre i agulla carregat, segona ronda, i 7 de 9 amb folre descarregat després d'haver fet un intent desmuntat. Ara Pilar de 8 amb folre i manilles descarregat 2 vegades aquesta temporada. Ara fa una estoneta l'hem vist de la colla joves, xiquets de Valls, ara hi van els verds, que han hagut de fer algun canvi per la caiguda que han tingut, han hagut de fer un canvi d'última hora, però aquí estan una altra vegada plantant ja l'aixecadora d'aquest Pilar de 8 amb folre i manilles, que s'acaba de situar ara mateix i comença a pujar ja l'enxaneta amb un Pilar que veig que comença a treballar una mica al quart, però vaja, hi ha tanta experiència en aquest Pilar, ens l'han ensenyat tantes vegades, veig que l'enxaneta està a punt d'arribar ja a l'alçada de l'aixecadora, a l'alçada de la setena, per tant, d'aquest castell, per fer la motxilla d'entrada i per coronar aquest Pilar de 8 amb folre i manilles, com a mínim per tercera vegada aquesta temporada. Vinga, és el moment clau, motxilla d'entrada, genoll a l'espatlla, peu a l'espatlla, l'altre peu carregat, sí! Pilar de 8 amb folre i manilles carregat, tinc la sensació que el quart se'n va una miqueta cap a la dreta, tinc la sensació, però de moment el gestiona prou bé, motxilla de sortida, moment clau per gairebé considerar descarregar-lo, amb aquesta sortida de l'enxaneta, el castell gairebé està descarregat, està treballant-lo, el quart tinc la sensació que l'està treballant de valent, però el tornen a descarregar, sortida ja de l'aixecadora d'aquests Castellers de Vilafranca, esclata la plaça de la Vila, de Vilafranca del Penedès amb la seva colla, els Castellers de Vilafranca que rubriquen la seva millor actuació de la temporada, amb una jornada extraordinària, sobretot amb l'inici de 3 de 10, Pilar de 8 amb folre i manilles descarregat. Estratosfèrics de nou els Castellers de Vilafranca que posen punt i final de la millor manera a una actuació brillant.